Estem, com sabeu, bueno, a l'activitat que es diu Vida Lenta i Simplicitat Voluntària, que crec que arriba en un superbon moment per repensar-nos, per repensar, no? Aquest, pues, bueno, després de tots aquests 3 mesos tancats a casa, jo crec que ha sigut una època que ens ha fet pensar, no, bastant sobre com vivim. I aquest nou cicle que també d'alguna manera comencem, jo crec que pot ser un bon punt d'inflexió per aprofundir aquests temes. El cicle, aquesta activitat, que la farà el Toni Lodeiro, que és d'Opcions, i també d'Opcions de Cooperativa, que promou temes de consum conscient, i també és autor del llibre Vivir Menos, Consumir Mejor, si no m'equivoco, i de l'Escola del Consum Conscient Multiplica, que és un nou projecte de formació en consum conscient. I, bé, ara us el passo, d'aquí a poc ja hi passo la paraula, ja paro d'enrotllar-me. Però també dic que aquesta activitat forma part d'un segon cicle d'activitats d'Espai Consum Responsable, que tindrem més. Ara hi haurà una tercera activitat sobre decreixement energètic el 16 de juny, i de cara al juliol farem un cicle sobre turisme sostenible a prop de casa i des de l'economia social i solidària. Us deixaré el link de la pàgina web d'Espai Consum on trobeu totes les activitats. I també que l'activitat forma part de la celebració del Dia Mundial del Medi Ambient, que està promovent la gent de Barcelona Més Sostenible i de la Fàbrica del Sol, on que el Dia del Medi Ambient és ara el dia 5 de juny, i que estan, també fan una campanya que es diu Repensem-nos, no? Que té tot a veure amb aquesta activitat de repensar, no? Bueno, d'aprofitar aquest moment que estem ara per repensar la nostra forma de viure, la nostra manera de viure. Dit tot això, doncs jo us passo el Toni i, bueno, i endavant. Hola, què tal? No sé si, a veure, no sé si Gemma i Fellow Gister us voleu posar la càmera. Si us ve de gust, jo l'agraeixo perquè és més... Jo el tinc tot així posat en mosaic i crec que és la meva segona activitat online. De fet, la primera no la portava tot allò i encara estic agafant-li el punt a les activitats online. I és la primera vegada que faig aquesta activitat de Vida Lenta i Simplicitat Voluntària. Per això, si veig les cares, potser tinc la sensació de si està arribant el missatge, si no. ¿Qué mes? Por redes sociales alguna persona me había dicho si podríamos hacer la actividad en castellano. Alguien que se conectaba desde fuera de Cataluña, no sé si es el caso. Si no, ¿enteneu català, tothom? Sí. D'acord, doncs segueixo en català. Doncs sí, bueno, jo porto bastants anys treballant el tema del consum conscient. Treballo en una cooperativa que es diu Opcions, que és una entitat que va néixer el 1996, va ser de les pioneres a l'estat espanyol en parlar de consum conscient i que edita una revista, Opcions, des de 2002 i que en els darrers anys també fa promoció d'alternatives d'economia solidària, cooperatives de comercialització d'electricitat verda, com ara Som Energia, de telefonia cooperativa, Consum Connexió, assegurances ètiques, banca ètica, etcètera, etcètera. I també fem projectes per diferents empreses o administracions públiques com edició de materials, fem suport tècnic a ajuntaments, per exemple, hem fet suport tècnic al Pla d'Economia Social de l'Ajuntament de Manlleu o de Cardedeu, a l'Estratègia d'Impuls del Consum Responsable de l'Ajuntament de Barcelona, i això és una mica la nostra feina. Jo vaig començar el consum conscient al 2001, vaig dinamitzar el meu primer taller sobre aquests temes, i el 2008 això, vaig publicar un llibre que ja es deia Consumir menys, viure millor. Ja llavors tenia la sensació que el tema de la qualitat de vida, que quan parlem de canvis d'hàbits personals, de canvis d'hàbits de consum, és central parlar de si això ens dona més qualitat de vida, si ens dona més felicitat, perquè el consumisme, diguem-ne el model consumista, des del meu punt de vista és un model que té molta acceptació social, que triomfa i que és una proposta de qualitat de vida que arriba, que s'entén, que té sentit per a moltes persones, inclús per qui tenim altres sensibilitats, també en certa mida té sentit. I tinc la sensació que a vegades des de l'ecologisme, des de les propostes de consum responsable, de l'economia social,
tenim normalment propostes molt morals que apel·len molt al sentit de justícia, al sentit de, sí, de justícia, d'empatia amb els més febles, de... però no tant, no són tan engrescadores a nivell de presentar un model de vida, un model de felicitat alternatiu. I des d'aquí, per això tenia ganes de parlar d'aquest tema que sempre m'ha agradat, però que al final no li havia dedicat mai una activitat, per això em fa il·lusió compartir-la. I com deia l'Eva, compartiran aquest moment en què la crisi del coronavirus l'ha posat bastant d'actualitat. Veiem bastant a portades de grans mitjans de La Vanguardia reportatges sobre com seria la mentalitat de les persones després de la crisi del coronavirus i com les persones valorarien més tenir temps, estar amb les persones estimades, diguem-ne, les coses essencials han passat una mica a les portades. Fins i tot sociòlegs conservadors com el de GAT3, que és una gran empresa d'enquestes que fa les enquestes per l'ABC, com el Narciso Mitjavila, deia una entrevista coses que s'assemblen bastant a aquest discurs de la simplicitat, de la vida lenta, normalment associat a l'ecologisme. O sigui, que crec que és un moment en què hi ha bastanta sensibilitat, que aquest parón, com deia, li deia el Pepe Mújica al Jordi Évole, ens ha empentat a fer-nos preguntes sobre el sentit de la nostra existència a moltes persones i sobre com estem vivint, si això és satisfactori per a nosaltres. Crec que és un debat, un tema que està bastant en el candelero. De fet, la paraula quarantena ens remet a tradicions, sobretot espirituals. Jo he buscat una mica por ahí l'origen de la paraula i ve de... Sembla del retir que va fer Jesucrist en el desert durant 40 dies per buscar la seva purificació espiritual i la seva transformació personal. O sigui, que aquesta quarantena que hem viscut no és casualitat que hagi portat a molta... que ens hagi portat a moltes persones a la reflexió. Doncs, anava a dir que a mi m'agrada una mica explicar els relats en primera persona. Normalment m'agrada saber com és que algú arriba a connectar amb això, no? I en el meu cas, tinc la sensació que aquesta estima per la vida simple és bastant preideològica. Diguem-ne que des de nen ja tenia clar que el que a mi m'agradava, suposo que com a la majoria dels nens, però que tenia molt més interès en tenir temps per jugar a futbol o a bàsquet o estar al carrer o estar amb els amics que no en tenir coses materials. De fet, recordo una anècdota que de nen, recordo que acostumava a pensar quan veia a ma mare o al meu pare que tenien tant de temps dedicat a la feina i a les tasques de la llar, en el cas de ma mare, que pensava... Això no em convenç, això no deu ser la vida, la bona vida. Jo quan sigui gran intentaré tenir més temps per fer les coses que m'agraden. I tenia la idea de que no era el model de vida que jo sentia com quelcom que m'estimava. Ja no era una qüestió de sensibilitat ambiental ni ideològica de lectura, era una qüestió molt, molt instintiva, diguem-ne. I després vaig tenir una experiència, el meu pare tenia una botiga que venia productes congelats a Corunya, a Galícia, d'adolescent, i també vaig tenir una experiència que un estiu vaig haver de treballar amb ell. I també va ser un estiu que vaig pensar, ostres, com viu la gent que es passa totes les hores de la seva vida o la majoria d'hores treballant de casa a la feina, de la feina a casa, i en feines que no li agraden i no li motiven, no? I llavors tenia un apropament a aquests temes i a aquestes tendències com bastant instintiu, bastant preideològic. I després un segon apropament que vaig tenir més de jove era quan participava a moviments socials, vinculats a temes socials de la meva ciutat, i tenia la sensació de que convivíem, de fet, les relacions personals entre les persones que participaven, com consumien, com menjaven, estava com molt lluny del nostre discurs. Això que ha esmentat la Carme, de la coherència, després hem desenvolupat molt, no? Treballant això del consum conscient, que massa coherència ens fa la vida difícil. Però en aquell moment, amb 20 anys, tenia la sensació de que hi havia massa poca coherència en el meu entorn, entre com desitjava que fossin les relacions personals, inclús entre persones ficades
a moviments socials que en teoria predicaven un món molt bonic, però tenia la sensació que les nostres relacions i les nostres vides no estaven tan a prop d'allò. I també vaig tenir una crisi de satisfacció, de benestar, de salut, no? Em sentia trist, em sentia ansiós, em sentia poc realitzat i d'aquí parteix una mica la meva cerca, la meva búsqueda de certa insatisfacció i certa sensació d'incoherència, no? Posaré algunes imatges que m'ajudaran i... A veure, aquí? Sí. Vale. Inicia la presentació. Vale. Bueno, el que deia abans, no? Aquesta, esteu veient... Ah, no compartir la pantalla, perdona. Ja, ara sí. Vale, esteu veient la pantalla, oi? La sí. Presentació. Vale, sí. Doncs... Hola. ¿Eh? No. Buenas tardes, ¿qué tal? Que soy muy pesada, pero me estreso con esto. Hola, os he silenciat perquè algú us ha deixat el micro obert. Toni, que he silenciat també, obre't el micro. Vale. Continua. Vale. Vale, ara, no sé des de quan estava silenciat. Bueno, veieu la pantalla, oi? Doncs això que deia, De que el model de felicitat, consumista, he tret algunes imatges i que clarament el consumisme sí que aporta un model de felicitat, no? Apunta a la felicitat. Aquí veiem missatges del Media Market, no? Que clarament ens apunten a la felicitat i al plaer. Jo veig que a vegades des del consum conscient o des de propostes alternatives apuntem poc a un model de felicitat o de plaer. Normalment parlem de compromís. I jo tinc la sensació de que el consumisme és una proposta de qualitat de vida que té èxit perquè parla de felicitat, no? I, de fet, bueno, aquí es veu la imatge de la rebaixa, rebaixes i bueno, tinc la sensació de que té èxit, no? Que apunta a intel·ligència, a conveniència personal i que, bueno, que té èxit. Això que parlava abans del confinament, això no. I explicava que a mi em va obrir, vaig llegir aquest llibre, que es veu La vida simple, que es veu a la dreta de la pantalla, a la dreta de la pantalla, em va caure a les meves mans. Era per 1999 i s'estaven publicant llibres sobre aquesta temàtica. El 99 sortia La vida simple, de Carlos Fresneda. El 97 sortia Vivir mejor con menos, de Danny Wagman. Cómo ser feliz sin agobios económicos, ¿no? Apuntaba, hay una flecha aquí que digo, ¿cómo ser feliz sin agobios económicos, ¿no? ¿Cómo apunta a models de felicitat, de bona vida, de viure millor? I com sortia del Pere Subirana, ecologia para vivir mejor, ¿no? Respuestas sostenibles a los retos personales y sociales. Com sortia tota una onada, si us fixeu en el canvi de segle. Després veurem que hi ha una altra onada de publicacions així en cada canvi de dècada. No sé si és casual, però m'he fixat ara preparant la presentació de que quan canvien les dècades o els segles hi ha una preocupació una mica pel nostre paper personal en el món. I aleshores, bueno, aquí poso en la pantalla alguns precedents, no? De les idees de simplicitat voluntària, de vida simple, d'una mica de la crítica al treball assalariat com centre de la vida. Està des de clàssics utòpics com el Walden de Thoreau del 1854. Està el Derecho a la pereza de Paul Lafargue, del 1900, del 1880, de coses que veurem després, i està ja més recent, que coincideix amb la crisi del petroli, el clàssic Allò petit és bell, lo pequeño es hermoso, no? Com són precedents d'aquesta visió alternativa de qualitat de vida, una visió general de qualitat de vida més vinculada a la qualitat de les relacions personals, a tenir temps per fer les coses que ens agraden, sovint però no sempre a viure a prop de la natura, com el cas del Walden, i una visió de qualitat de vida compatible amb la sostenibilitat, que és el que uneix a totes aquestes propostes. El fer compatible la felicitat o la qualitat de vida personal amb la sostenibilitat, amb la justícia, són models que combinen un model que és bo per les persones, però bo també pel món, no? A diferència del model que veiem del Media Market, que
que diu, jo no soy tonto, no? Perquè compro más barato, però no em preocupa gens com està produït això, si té un impacte ambiental. Són propostes que combinen una mica la felicitat personal i la felicitat col·lectiva. I aleshores, he buscat algunes imatges de... sobre consum responsable més típiques, o que jo veig com més típiques, i no sé si veieu el cartel, consumo responsable. Comprar producto, considerar el impacto ambiental de los residuos, más verde, no al trabajo esclavo, pero la cara que nos muestra, la cara de la persona que está practicando el consumo responsable, es una cara más de, en clave de problema, de preocupación. No, a veces se nos olvida una mica hablar de un modelo de calidad de vida alternativo. Se nos crida mucho a pensar cómo pueden salvar el planeta o mejorar el planeta, cómo pueden... millorar les condicions laborals d'altres, però diguem-ne, han cridat menys a pensar si la nostra feina ens agrada, si tenim temps per a nosaltres, una mica el cuidar-nos es queda una mica més lluny dels discursos del consum conscient. Ara us ensenyo una altra imatge, la del comerç just, que també són imatges que conviden a pensar en realitats llunyanes, no? Diguem-ne, us estic ensenyant com els pilars fonamentals i on comença el consum conscient a estendre's. I comença a estendre's per la idea d'ecologia, de cuidar el medi ambient i per la idea de justícia nord-sud. Això, el moviment del comerç just comença, té precedència en els anys 40-50 del segle passat, però comença a funcionar de manera més sistemàtica als anys 60 del segle passat. I veiem com són imatges que ens situen lluny i que ens situen més en la idea de la solidaritat a fora que en la idea de que això ens pot portar un model de vida més satisfactori del benestar personal, no? I poso una altra típica imatge de l'ecologisme, no? Del consum dels plàstics, la típica tortuga ofegada o aquestes coses, no? Que ens fan pensar en les víctimes, en els més febles, siguin els animals, siguin les persones d'Àfrica, com abans, no? I no ens criden tant a mirar a dins, a mirar les nostres vides i a mirar com aquesta proposta ens pot transformar nosaltres mateixos i com ens pot aportar també felicitat, no? De fet, també si trobem dèficits democràtics, el consum conscient ens ha parlat a vegades que la compra un vot, diu aquest cartell, també diria que és dels anys 90 o de principis del 2000, potser, de consum fins a morir, de com ens parla del consum conscient com a eina de participació democràtica. Però, de nou, trobem més a faltar... imatges, lemes, apel·lacions a la búsqueda de la qualitat de vida. De fet, si fem una mirada als orígens del consum conscient, som una mica en aquesta línia. He fet un repàs i falta una mica veure el model de qualitat de vida. Pensava en els orígens en els Estats Units. Aquesta edició és de 1990, de Shopping for a Better World, però és una mica el primer llibre que va sortir sobre la temàtica de consum conscient. Aquí veiem la primera botiga de comerç just a Espanya, que van ser a Donostia i a Còrdoba, al 1986. A Holanda va ser al 1969. I aquí veiem el primer llibre, o un dels primers, si més no, que es va publicar a Espanya, que el va publicar el CRIC, l'entitat que publicava la revista Opcions, de la cooperativa de la que... el precursor de la cooperativa per la cara treballo, que es deia Rebelión en la tienda, que era una traducció d'un llibre italià, d'un centre d'allà, d'una ONG d'allà, que és el centre Nou Model de Desvilupo, Nou Model de Desenvolupament, i també ens apel·la a la rebel·lió. De fet, en italià es deia boicot, crec recordar aquest llibre. O sigui que és de nou una mirada molt, molt militant, molt social, molt del conflicte, però que mira poc a la qualitat de vida. I pensava com a finals de la dècada passada comencen a sortir de nou... o es fan més presents propostes que tornen a parlar de qualitat de vida en els nostres cercles, no? Surt aquest llibre que va ser bastant conegut, El vivir bien con menos, del Jorge Reichman, el grup Joaquín Sempere i la Manfred Lin. Surt aquest llibre que vaig publicar jo el 2008 i que van tenir bastant impacte perquè, de nou, tornaven a parlar de que no és només una cosa de salvar les ballenes i, per dir-lo de manera molt cutre, ajudar a los negritos, diguem-ne, com deien les imatges prèvies, sinó que deien, ei, aquí tenim un model que ens pot portar a noves maneres de veure la nostra vida quotidiana, no? De tota manera, inclús aquests lemes segueixen parlant molt del problema, perquè quan parlen amb menys
són una resposta, no? Una resposta al model de vida consumista i, de fet, consumir menys, viure amb menys. Aquí està traduït a campanyes de moviments socials. Aquesta és una campanya de consum responsable al Nadal en Manresa, Allibera't del consumisme, que recull el lema d'un lema que tenia la revista Opcions per aquells anys i que comença a presentar ja no, diguem-ne, altres anys podríem veure la típica campanya, mira, no he buscat aquesta imatge del nen cosint el baló de Nike, no? No compris Nike perquè esclavitza altres persones. En canvi, aquí veiem una imatge en clau positiva, no? Una clau bastant optimista, saltant cap a dalt i com alliberament, no? Com buscant un model de plaer, perquè al final el Nadal, que és una època en la que s'han fet bastantes campanyes de consum responsable, és una època de felicitat, de compartir, de vacances. És una època que, quan eren nens, sempre recordem amb molta alegria. Però que... I llavors venien, com deia la Carmen, una mica la Carme, que deia al principi, venien els aixafaguitarres de l'ecologisme o del comerjús a carregar el Nadal de missatges negatius, de missatges de que això és una desgràcia, és terrible. I llavors la gent, arribant al Nadal, volem missatges positius i també volem celebrar, no? Acaba l'any, és una època típica de celebració. Llavors, jo crec que els missatges més seductors, més celebratius, doncs tenen més capacitat d'impacte. De fet, aquí està el lema d'Ecologistes en Acció per l'any del decreixement en equitat, que era el 2009, fixeu-vos cap al final de la dècada, que era menys per viure millor, no? Per a viure millor, per una millor qualitat de vida. Hi ha pocs missatges, perquè fixeu-vos, els anteriors partien del consumisme i partien del menys, o sigui, seguien, tot i apuntar cap a un nou... La imatge en vermell ho exemplifica molt clarament. Tot i apuntar cap a un nou horitzó, parteixen molt de l'horitzó del consumisme encara. Són lemes que encara estan mig a la contra, amb un peu a la contra i un peu en l'alternativa, no? Es veuen poques imatges netament positives. Pensava en quines netament positives m'havia trobat en el meu entorn, no? Dibuixant, i com és la vida que llavors volem viure? Com és la vida que volem viure? I vaig pensar en aquesta imatge d'un article que va publicar l'Álvaro Porro, que és el comissionat de l'Ajuntament de Barcelona d'Economia Social i Consum Responsable i Política Alimentària, i parlava d'economies transformadores i sí que donava una imatge d'un model de qualitat de vida. Una imatge bastant xula, no? Com és la qualitat de vida? És tenir temps per parlar amb els veïns, és tenir temps per jugar, és tenir temps per llegir i fer poca cosa, per no córrer, i és un lloc en el que respirar tranquil·litat, convivència, alegria. Jo crec que a vegades tenim masses poques imatges i massa pocs missatges en aquest sentit. Aleshores, per on vaig? Una mica per tancar aquest recorregut, pels missatges del consum conscient, a mi en algun moment el concepte de consum responsable no ens agradava molt, perquè és un concepte que apela molt a aquesta idea més pesada de la responsabilitat, que té menys a veure amb l'alliberament. I per això ens agradava més la idea de consum conscient. A alguns, o a mi, el consum conscient segueix estant molt vinculat a aquest compromís social, a aquest compromís ambiental, que està bé, per suposat, no és que jo vulgui tirar per terra tot això, ni molt menys, però crec que sempre s'ha faltat molt la pota de la qualitat de vida, de la proposta de vida bona, de bon viure, de com és el model de felicitat que nosaltres proposem. Ens ha faltat més o no l'hem cultivat tant, i per això a mi m'agradava la idea de nova cultura del consum, perquè és un terme que pot abrangir més que els termes ja una mica gastats de consum responsable, consum conscient, que sempre estan pensant en el compromís i a vegades inclús en el sacrifici, no? De fet, sempre s'ha criticat a la idea del decreixement o a la idea del consumir menys perquè crida la renúncia. Quan parlem de menys sona una mica a pèrdua, no? Llavors, aquests conceptes de bon viure, de vida senzilla, de vida lenta, són missatges bastant positius, jo crec més seductors. I ara passaré a la càmera una altra estona per veure's les cares. Ja? Sí. Doncs,
Doncs ara ja parlarem més d'aquesta primera pota, del model de qualitat de vida que proposen aquests moviments, no? Que els podem trobar en diferents noms. Ja l'hem vist en algun dels llibres que sortien, però podem sentir parlar de vida senzilla, de simplicitat voluntària, de vida simple, també s'ha sentit a parlar, de vida modesta. Bueno, aquí, Verónica, corrígeme si me equivoco, que la investigadora en el tema eres tú. Yo soy un simple aficionado. Entonces, seguro que luego, cuando abramos la palabra, vuestras aportaciones podrán enriquecer mucho más. Di també el que ha dit la Carme, que aquesta xerrada o aquesta activitat té una intenció sobretot introductòria, que no trata d'aprofundir en moviments col·lectius o en su aplicación a la emprendeduría. Verónica, quizás decepcione un poco vuestras expectativas perquè la idea era fer més aviat una panoràmica general d'aquests moviments i donar quatre claus pràctiques per aplicar-les al nostre dia a dia. Però bueno, també tenim aquí, Eva, nous fitxatges per vida senzilla i emprenedoria o per altres activitats per aprofundir ja en temes més concrets. Aleshores, deia que també trobem altres noms, vida modesta, minimalisme, però tots, i pot haver-hi aproximacions molt diferents, des de buscar una qualitat de vida, des d'un apropament més instintiu a la lentitud, des d'una necessitat més personal, fins a motivacions més ideològiques, més de tipus ambiental, de justícia, motivacions espirituals, moltes vegades religioses. Les aproximacions són diverses, però el que tenen en comú totes aquestes propostes és una proposta del que veiem a la imatge, més convivència, més qualitat de vida, normalment una qualitat de vida basada menys en la velocitat i menys que en els béns materials, en la satisfacció de necessitats més a un nivell més íntim, més espiritual, més cultural i no tan basat en un consum de recursos materials. Aleshores, una altra influència fort d'aquests moviments és la crítica al treball assalariat i al seu paper una mica totalitari en les nostres vides o a vegades a la seva desconnexió dels objectius de la nostra vida o dels interessos, no? Jo recordo com a casa meva em deien el que havia d'estudiar molt, molt enfocat a què em seria útil per tenir diners i seguretat. I ahir mateix parlava amb ma mare per telèfon i li deia, ostres, que si jo hagués fet cas al que a casa em deien que hauria de fer, hauria estat bastant infeliç, potser hauria estat bastant insatisfet en la meva vida, perquè no hauria seguit la meva vocació, no? I per mirar una mica de nou arrels històriques, o aquí barrejo també de nou recents en contemporànies amb més antigues, us compartiré la pantalla de nou, aquí, ja. Sí, es veu la pantalla i veiem una mica textos i corrents que han influït també d'una manera o d'una altra en la crítica del paper central del treball assalariat. De fet, aquests dies és molt curiós perquè aquests dies s'estrena la renda mínima d'inserció aquí a l'estat espanyol. I el llibre que surt al centre, el de los parados felices, diu l'Assemblea de Jussi, no sé com es diu en francès, i el Movimiento contra el Paro y la Precariedad en Francia, era un moviment que diu, no sé com es pronuncia, ja m'ajudareu, però suposo que diu treballar mai o alguna cosa així. I és d'aturats que s'havien adonat, quan s'havien quedat a l'atur i havien format assemblees d'aturats, però ojo, perquè hi havia aquest sostén, diguem-ne, mínim, ja hi havia renda mínima ja a finals dels anys 90 a França, s'havien adonat que amb pocs diners que podien tenir, dels subsidis de desocupació, de la renda mínima, d'alguns establis, però podien tenir vides molt més plenes perquè tenien tot el temps per estar en altres, per crear o per dedicar-se a coses que eren més vocacionals, no? I va ser un moviment bastant interessant de finals del segle passat a les assemblees d'aturats a França, que té precedents, si tornem enrere, teòrics, l'abolició del treball, de Bob Black, com fa una crítica del paper central de la feina a les nostres vides i a les societats, que té propostes més de reforma, com aquest llibre que va, jo crec que va traduir o va publicar el Florence Marsellesi, que avui és eurodiputado d'Equo els Verds, bueno, d'Equo, al Parlament Europeu, i que ja feia propostes d'una setmana laboral més curta per a prosperar en el segle XXI. Bueno, s'han fet assajos a països com Suècia, però de reduir a 36 hores,
s'han fet assajos, de fet, també a França, de la jornada de 35 hores, sembla que sense massa èxit, però perquè veiem una mica les arrels culturals o els precedents d'aquests moviments. Un altre... A veure... Vaig aquí canviant de pantalles. Un altre moviment interessant als Estats Units és el moviment del downshifting, que literalment vol dir reducció de marxa, que en el que deia el Carlos Fresneda, l'autor de La vida simple, aquell llibre que us he ensenyat abans, deia que es calculava el 1998, estic parlant fa 20 anys, que als Estats Units, deia el país de la fast food i la fast life, 20 milions de downshifters havien deixat els seus llocs de treball ben establerts a la recerca de temps per cuidar-se i tenir cura de la gent que estimen. Tenir més temps per fer el que els agrada i viure més a prop de la natura. No sé com es calcula això o quin és el rigor d'aquestes dades, però devia ser un moviment ample. No sé si de 20 milions de persones fa ja 20 anys. És un moviment d'arrels diferents, si ens fixem. Altres propostes que surten anteriorment estan més vinculades a l'esquerra política, una visió més col·lectiva, més vinculada a l'ecologisme, i aquesta, si us fixeu en les imatges, són més executius, traient-se el traje de, o en aquest cas en el portàtil, l'executiu a, bueno, bevent un daiquiri o no sé el que serà, una platja, no? És, diguem-ne, d'una altra, segurament parteix d'una altra classe social o d'un altre extracte cultural o d'una altra mirada al món, més liberal, més individualista, però comparteix aquesta visió de que el creixement material i el guanyar diners no és tot, no? I en aquest segle, en el segle passat, hem vist néixer experiències en aquest sentit com la tornada al camp, els moviments de covilas o ecoaldees, a diferents països hi ha el moviment de cases petites o tiny house, que la idea de que vivint en una casa més petita t'ajuda a tenir menys coses, t'ajuda a passar menys temps netejant, menys temps en manteniment, cuidant coses. Bueno, hi ha com moltes influències d'aquesta idea. I continuant amb la presentació, a veure... Aquí. Surt un moviment social internacional en les darreres dècades, que és el moviment slow, més conegut per la slow food, que és el que ha assolit més impacte. Aquí veiem el 7è Congrés Internacional a la Xina, que va ser el 2017, i que neix el 1986 a Itàlia en una protesta perquè es va obrir un McDonald's a la Piazza d'Espanya de Roma. I llavors és un moviment molt vinculat al menjar local, al menjar de qualitat i que té per lema aliments bons, sans i justos. Llavors és una expressió allà que va assolir, més enllà d'una apel·lació a la proposta individual, va assolir un cert impacte cultural internacional. Va ser bastant conegut, també un dels seus representants, el José Bové, quan va entrar en un bulldozer en una protesta pagesa que volien, no sé si van arribar, que volien tirar un McDonald's. Bueno, va tenir certes fites mediàtiques, personatges mediàtics, com el Carlo Petrini. Va arribar a cuiners de moltes parts del món. Hi ha restaurants bastant reconeguts, hi ha guies de restaurant slow food. De fet, a Catalunya tenim Slow Food Catalunya. I després està el moviment de ciutats slow, que neix al 99 i que compta amb més de 100 municipis adherits a Alemanya, Gran Bretanya, Holanda, Noruega o Espanya. I que, municipis que una mica diuen compartir aquestes idees de la ciutat lenta, d'una ciutat amb menys velocitat del cotxe, amb menys espai pels cotxes, amb més espai per la convivència, etcètera, etcètera. I després, a part de moviments socials, en les darreres dècades trobem moviments polítics. I l'aposta política més coneguda o de més impacte és la idea del bon viure, el buen vivir en castellà, de la llengua indígena quichua, que és el sumac quasai, i que és una proposta política arrelada en tradicions indígenes com un paradigma alternatiu al model de desenvolupament i de qualitat de vida del capitalisme. I al·ludeix a una vida en plenitud molt vinculada a valors ètics. Però el que té això d'extraordinari és que està a les constitucions de Bolívia i de l'Equador. O sigui, ha arribat a textos constitucionals dient com hi ha una manera de viure
que es pot aportar felicitat i que, a més, intenta estar en harmonia amb el medi ambient, no? O sigui, el fet d'arribar a textos constitucionals, tot i que l'aplicació pràctica d'això després pot estar molt en dependència de circumstàncies polítiques, però és un avenç, jo crec que una mica inèdit, no? Hem vist la trajectòria des de 1800 sense anar-nos a l'antiguitat o experiències de filòsofs grecs o de tradicions religioses o espirituals de tot el planeta i en tots els temps. Hem vist, diguem-ne, més en la nostra cultura i més en els darrers dos segles, però veient aquí com arriba a textos constitucionals, el que jo crec que és una experiència bastant interessant i que aglutina una mica totes aquestes tradicions i paradigmes de models de vida alternatius. I ara, en això, pensava... Ara? Ja estic aquí. Pensava anar-hi més a una part pràctica en la que pensava donar una mica quatre claus i després us anava a proposar alguns exercicis per veure en les nostres pròpies vides doncs com això es pot aplicar o quins elements ens ajuden a apropar-nos a aquest model de qualitat de vida, quins elements suposen un obstacle, per on podem tibar, què ens està fent. Volia tirar una mica per aquí. I res, volia a veure on tinc. Vale. Doncs m'agradava per començar aquesta cita de Josefina Aldecoa, que és una pedagoga i escriptora, i m'agrada molt. A mi em va inspirar molt allà per 2001, quan comptava, me la vaig trobar, aquesta cita, que quan jo em trobava en aquest moment de desorientació personal i que potser algunes de les persones que esteu aquí no us diu massa de nou, perquè potser ja porteu un recorregut en aquestes coses, però, no sé, a mi llavors em va resultar molt, molt inspiradora com per pensar que la meva vida podia semblar-se d'alguna manera un full més en blanc i per construir, no? I, ai, vale, torno a compartir pantalla. No m'aclaro, m'aclaro més en directe a la pissarra o a poder assenyalar en el dit, però vale, torno. I és aquesta cita de Josefina Aldecoa que diu algo així com no hay que tener miedo al cambio sino buscarlo porque cambiar es detenerse en el camino y subirse a un alto para ver lo que va siendo nuestra vida y en qué se parece a lo que nos gustaría que fuese. Aleshores, aquest és una mica el plantejament dels exercicis pràctics, no?, que us proposo i una mica del mètode pràctic molt senzill. De fet, és un mètode que jo vaig aprendre un curs que es deia que vaig fer el 2001 amb una professora de permacultura, que no m'he mirat el nom, i crec que viu per Catalunya, és catalana, però jo ho vaig fer al País Basc, i que aquell curs es deia organízate para llevar la vida que quieres, o así, organizarse para cuidarse. I em va semblar, a mi em va semblar bastant interessant els elements que ara veureu i que són tres, des de llavors m'acompanyen, són propostes molt, molt senzilles. Recordo que era un curs extraordinàriament senzill, però que a mi em va resultar molt útil, no? I, a veure... Vale, no vaig aquí encara. I una de les claus que donava aquest curs era dibuixar una mica la vida que volien, el que diu això la Josefina Aldecoa, i de fet, aquí no tindrem temps, aquí farem un aperitiu, però recordo que en aquell curs ho vam fer en... Tenim temps per fer-ho en dibuixos, passant per diferents àrees de la vida, imaginant-nos-la en un any, imaginant-nos-la en 5 anys, imaginant-nos-la fent un exercici de projecció o de pensament estratègic, imaginant-nos-la en 10 anys. Seria interessant, tinc els papers, de fet els tinc per casa i tinc ganes de ficar-les mà a veure com fa... En aquest cas, com fa 20 anys, m'imaginava jo que seria la meva vida 10 o 20 o 5 anys després, però jo crec bastant en el paper del pensament estratègic i en donar-nos espais per poder projectar i dissenyar, tant a nivell col·lectiu i a nivell social, de fet, a nivell empresarial o a nivell polític o a nivell d'organitzacions, es fa menys del que s'hauria i, a més, a nivell polític, a vegades, les següents eleccions, tristament, malauradament, pesen més que un plantejament estratègic més a llarg termini, però crec que són eines que podem aplicar a la nostra vida, no? I que es marca un horitzó
de paciència i de persistència també, no? De dir que buscar un canvi a les nostres vides és com tirar una fletxa, tirar-la lluny, a un arbre que està molt lluny, però com si portés una corda i és que ens va marcant un rumb, no? I com en el pas dels anys les nostres vides se van assemblant més, molt més al que, del que es podrien pensar, al que volem. De fet, jo quan parlo de consum conscient dono una clau que acostuma a tenir molt èxit, que és que si pensem en els 1000 canvis que volem fer, ens atabalem, però si pensem en un canvi al mes, un canvi molt petit al mes, ens pot semblar, és que no arribaré mai. Jo parlant de consum conscient dic, un mes comença a portar la teva bossa de roba a comprar el pa i que no te't fiquin ni tan sols la de paper. Al mes següent comença a pujar per les escales i al mes següent canvia't un compte corrent a banca ètica o a energies renovables, o a Som Energia, una cooperativa d'electricitat renovable, o fes-te sòcia d'alguna publicació o d'algun moviment social o alguna entitat que et motivi, no? I com això pot semblar poc, però com al llarg de 4 anys, si mirem enrere, les nostres vides poden haver canviat molt, no? Al llarg de 4 anys, un canvi al mes, 12 mesos, per 4 anys, 48 canvis, una vida pot estar molt transformada, no? I, de fet, volia compartir també un mètode d'avaluació que també vam fer en aquest curs, d'alguna manera, i que jo a vegades faig periòdicament i que també vaig fer en una psicoteràpia i que em va semblar molt útil, que es diu la roda de la vida i que és com anar avaluant la nostra vida per esferes, com tant es sembla el que desitgem. I que jo recomano, jo intento fer com a mínim una vegada a l'any, o dos, a l'estiu, al Nadal, en moments de canvi de curs o de canvi d'any, o sempre que estic una mica en crisi, que trontollo, ho intento mirar i comparar en... No sé si el veieu. L'he buscat aquesta vegada a internet, d'una imatge a internet. No és meva la imatge, no recordo la font, però t'encoratja a mirar la teva vida, que també es pot mirar això des del prisma de la lentitud i de quanta qualitat de vida tenim o quanta qualitat de vida en resta, i a posar-li com un punt de l'1 al 10 i després a comparar en diferents moments, no? En 6 mesos, en 3 mesos, i veure com vas avançant en els teus objectius. Això va en la línia una mica del pensament estratègic, de si volem un estil de vida, una determinada qualitat de vida, posar-nos reptes a un mes, a 3 mesos, posar-nos tasques. Al gener em proposo això i després evaluo, no? I miro com estic de satisfet amb el meu oci, amb el meu creixement personal, amb la meva salut, amb les meves relacions d'amistat, amb la meva feina, amb la meva economia, no? Mètodes molt senzills i alhora difícils de treure el temps, no? Una qüestió de guanyar temps, de guanyar lentitud, és també poder guanyar temps per aquest pensament estratègic, no? Per pensar quan s'assembla la nostra vida als nostres valors, als nostres desitjos, i una mica poden ser eines per avaluar-lo. Recordo en aquell curs que vaig fer el 2001 que una cosa que se'm va quedar gravada és que el primer pas al canvi, segons aquella professora, era... buscar el buit. O sigui, diu, potser no tens clares les coses que vols o les coses que vols construir, però el primer que has de fer és deixar espai i és deixar les coses que a la teva vida no funcionen. Si fa molt de temps que t'estàs plantejant deixar una feina, si fa molt de temps que hi ha una amistat que et treu energia, una relació de parella, d'amistat, si fa molt de temps que estàs participant d'una associació i no t'acaba d'engrescar i segueixes una mica per inèrcia, atrevir-nos a deixar coses. Això són, tot són coses que us aniré plantejant en l'exercici, perquè després fem a nivell personal, no? Però pensar quines coses podem deixar perquè floreixin altres noves, no? Perquè floreixin les nostres passions, perquè ens dediquem a una activitat d'oci que feia molt de temps que desitjàvem però que no hem trobat l'espai perquè no deixem de córrer, és perquè a vegades tenim vides massa plenes. Aleshores, buscar el buit podria ser també un primer pas perquè puguin aparèixer coses noves. I
I una mica una altra cosa que us proposava l'exercici, que també vam fer en aquell curs, que era de 12 hores, ja vaig dir que van aprofundir mitjançant dibuixos, parlant amb companys, treballs escrits, ho van fer de moltes maneres i que ara farem una condensació, era buscar a les nostres vides quines coses ens servien de... quins eren els nostres aliats, quines persones, quines lectures, quines actituds, quins espais ens ajudaven a apropar-nos als nostres objectius, a la nostra sensació de benestar. I al contrari, quins eren els nostres obstacles, els nostres vampirs, quines eren les persones, les activitats, els espais que ens treien energia i que ens feien sentir-nos més lluny d'aquesta vida que projectem. I per últim, recordo que en aquell curs que em va marcar tant i que m'ha acompanyat durant els darrers 20 anys, ens van donar com una màxima ètica, no? Que és la que connecta també amb aquestes tradicions més ecològiques, més de justícia social, que deien que una màxima que atravessi a totes aquestes decisions. I deia que sigui bo per a mi, una manera molt senzilla d'expressar-lo, que sigui bo per a mi i bo per al món. Que sea bueno per a mi i bueno per al mundo. I deia com una màxima que també inclou la ètica en la fórmula o en l'equació de bon viure, de vida senzilla, etcètera, etcètera. I ja torno, trec la càmera. Digamos, tenemos, como dice Verónica, el instinto productivo tan metido, tan metido, tan metido. Es tan difícil estar en casa y en vez de pensar, ¿qué hago ahora? Friego los platos, cocino para el día siguiente, ahora tengo algo que limpiar. O sea, desde en la vida cotidiana hasta en la vida laboral, de no, me pongo a leer y qué leo que me sea útil o qué serie veo que no he acabado, entonces voy a acabar esta serie, ¿no? O sea, lo tenemos tan metido en cada detalle tan íntimo, tan cotidiano, hasta en las relaciones íntimas, hasta en las relaciones sexuales, hasta en todas partes que yo creo que el hecho de haber movimientos, o sea, que aparte de hacer trabajo personal, que yo creo que es fundamental y de tener mucha presencia, yo creo que el hecho de que haya movimientos sociales y políticos y culturales que hagan como propaganda, digamos, más masiva y que lo conecten con una alternativa ética global, yo creo que es bastante interesante y ayuda a reforzar el camino, ¿no? No sé si Eva, vols dir alguna cosa a nivel personal, que només has parlat com a dinamitzadora. No, que, bueno, abans d'apuntar, compartir també el que diu la Montse pel xat, que també li ha semblat molt interessant que sigui un canvi de dintre cap a fora. I jo no sé, m'identifico molt amb això que comenteu del productivisme, o sigui, increïblement. I aquests dies de confinament ha sigut com molt clar, per mi ha sigut claríssim això, saps? A mi en el meu entorn també, com de cop tot parava i jo almenys he fet un esforç gran del pal de cuidar-ho, de mirar-me cap a dintre, però era com molt difícil perquè ràpidament hi havia com inputs externs o les llistes de coses a fer o tot el, bueno, que tornaves a reproduir aquesta lògica de produir, de, ostres, m'he de llegir aquell llibre, veure aquell documental, veure aquell webinar perquè hi ha superwebinars interessants i acabava en un rotllo slow perquè estava realment reduint molt el tema de treballar menys, tenir més temps per mi, cada dia llegia una mica, però d'alguna manera reprodueixes, jo reprodueixo fàcilment aquesta lògica. És un gran repte, realment. És un gran repte. Jo pensava que a nivell pràctic per a aquestes coses tenia algunes tècniques concretes molt senzilles que no... i que podeu dir les vostres, que no havia dit abans, m'havia saltat, perquè és la primera vegada que faig aquesta xerrada i no la tinc molt sistematitzada, que era donar-nos de baixa coses que a mi em funcionen per reduir estímuls, no? Perquè és un muntant hiperestimulant. Llavors, jo per reduir estímuls, coses que he fet és donar-me de baixa de mailings que no m'interessen, que hi ha molts, no? De quants mailings que reben, no? I ara estic molt alerta, molt pendent al mailing que rebo, que no d'allò, baixa. Perquè a vegades tenim tant aquesta idea de per si un cas un dia ve alguna cosa que m'interessa, no? Això ho treballa molt bé la Marie Kondo en el tema de l'ordre i dels subjectes, tot i que no té una visió molt ecològica, perquè és molt de llençar,
però en quant a neteja interior i neteja d'estímuls, jo crec que ho treballa molt bé. No sé si heu seguit algun dels consells de la Marie Kondo, que estan en vídeos, estan en sèries de Netflix, estan en YouTube, estan en audiollibres, en iVoox, en llibres. En l'ordre personal, bueno, aplicat a la informació, també treure del mòbil notificacions, no? Per exemple, el correu electrònic, el Twitter, l'Instagram, segurament això no necessitem que ens notifiqui, no? Els grups de WhatsApp, els grups de Telegram, el que sí necessitem que ens notifiqui, imagina't, els WhatsApps personals o així, treure-li volum, no? Perquè no hagi d'estar permanentment reclamant la nostra atenció, traient-nos de nosaltres. Jo una altra cosa concreta que he fet és comprar-me una tauleta per a casa per no dependre del mòbil, perquè si la música la sentia en el mòbil, la ràdio la posava en el mòbil i a vegades veia la tele o una sèrie o així, la llençava des del mòbil al televisor, era una manera que estava molt connectat a que m'arribés un WhatsApp, a que m'entrés una trucada, no? I llavors el tenir un dispositiu que, en el que pots fer l'oci, diguem-ne, més de desconexió, música, ràdio, televisió, el que sigui, però que no estàs posat a les notificacions del WhatsApp, o sigui, separar clarament quan vols estar connectat i quan no. Una cosa difícil de fer, a vegades, és intentar tancar el mòbil, si es pot, com a mínim per dormir, i si pot ser, anar guanyant-li temps de tancar-lo abans d'anar a dormir, no? Que de fet és el que recomanen moltes persones que es dediquen a la son i a la qualitat del son i a les malalties de la son, no? Tancar el mòbil, si pot ser mitja hora abans i després pot ser una hora abans, dues hores abans i el mateix a l'aixecar-se, no? Intentar que no sigui el primer que fem engegar el mòbil, no? Per reduir estímuls a la nostra vida, esperar mitja hora, esperar una hora, posar-lo en mode avió per veure pel·lícules, per tenir converses, per passejar, per... no sé, aquest tipus de truquets. No sé si teniu algun truquet pràctic que us funciona, que voleu compartir. No, jo en aquest sentit feia això. El tema del mòbil ha sigut important, tancar el fet de no tenir-lo en mode avió i fins després de fer el cafè no obrir-lo i no mirar-lo. I va ser un canvi bastant... sí, bueno, vull dir, positiu en aquest sentit, però, bueno, no sé. També tenia ganes de compartir un altre tema, que és que crec que el factor lloc on estàs, tu, no sé, Toni, com creus que influència això? Perquè, clar, el context urbà o el context inclús a Europa o el context, no? Crec que genera unes dinàmiques que un mateix pot, no sé, potser en alguns altres moments de la vida o en altres espais, no? Potser viure una vida, doncs, tenir més capacitat o facilitats per viure més d'aquestes maneres que estàvem parlant. Per exemple, jo he tingut la sort d'experimentar-ho i de cop i volta, cada cop que torno aquí és com, saps? Se m'engega sol l'accelerador, no? I també molts cops la meva solució és el fugir, no? O sigui, és de tornar a marxar, he d'anar a viatjar, he d'anar no sé on per tornar, no? Que crec que és una idea extremista, que crec que buscant solucions, bueno, és la meva opció, no? A vegades, però, opcions de qualitat de dia a dia podrien ser planejar-te, no? Això sempre seria... Bueno, d'aquí la idea de la tornada al camp, no? I de totes aquestes utopies naturalistes, però que són interessants no només com utopia extrema, no? Entre viure a la selva i viure molt ràpid a la ciutat, hi ha molts graus que cadascú, no? S'ha d'ubicar i donar passes, en un sentit, no? Visqui on visqui. Comparteixo una intervenció de l'Aina que ha escrit al xat, que diu, a mi m'agradaria compartir que els entorns de vida condueixen molt a aquest nivell de vida accelerat. A les ciutats costa moltíssim mantenir una filosofia més slow. A Mallorca, anomenada Illa de la Calma, el ritme és molt diferent. Em pregunto que, si la velocitat de desplaçaments i de transmissió d'informació influeix tant, reduint els cotxes dins la ciutat, ajudarà a mantenir estils de vida més lent? Sí, ha sortit el tema del context, que jo m'ho anoto perquè... Sí, per si mai faig aquesta xerrada, perquè canvia de contextos, no? Una idea, jo crec, d'aquells anys, no sé si hi ha d'aquest curs, és que la societat és un cercle que es va movent i nosaltres
jo com vivim, no? Una ciutat és un cercle. I tu pots intentar viure, si vols, una mica més a prop de l'extrem del cercle, però no pots viure fora del cercle. Per tant, el cercle on et situes és clau, no? El cercle és els entorns laborals, els entorns d'amistat, els entorns familiars, on destines més temps. I si això t'ajuda a reduir o t'accelera, jo tinc clar quines amistats m'acceleren i a dosificar i quines m'ajuden a baixar, no? Mm-hmm. Per aquí va la visualització, l'exercici, si... Si voleu que ho portem a la pràctica o voleu aportar més coses? Pues si os parece, os propongo un ejercicio, si voleu. No sé si teniu paper i boli. Bueno, jo el proposo de dues maneres. A mi m'agrada més fer-lo com a visualització, amb els ulls tancats, a l'estil d'una meditació guiada. Però hi ha qui això li pot estressar o es pot sentir incòmode tancant els ulls. Bueno, si voleu, podeu tancar la càmera, el que us sentiu més còmodes. Una altra opció és fer-lo simplement amb un boli i un paper al davant i fent notes. Jo crec, a mi personalment crec que, donat que imaginar, que connectar amb desitjos a vegades antics o una mica amagats, una mica soterrats, a mi m'agrada més la idea de relaxar-se i si hi ha els ulls tancats, si hi ha els ulls oberts, no haver de fer res, no haver de prendre notes durant l'exercici, però si hi ha qui s'estima més prendre notes al moment, ho deixo una mica a l'elecció personal. I jo aniré suggerint coses, segurament moltes, segurament masses. No, la idea no és intentar buscar una imatge per cada cosa que jo digui, intentar fer tot l'exercici i treure un 10 en l'exam, sinó la idea és que és un espai on van caient gotes i pot ser que ens suggereixi alguna imatge, alguna idea pràctica sobre les nostres vides. Avui el temps és poc. Si volem aprofundir en treballs d'aquest estil, podem proposar segones parts, però farem com un tastet petit, a veure què us sembla. Llavors, ara ralentiré el ritme de veu perquè ens doni temps a ja sigui a anotar, ja sigui a connectar. Ja dic, jo recomano més anotar tot al final, el que ens vingui important ja es quedarà, però com ho sentiu més còmodes. Llavors, qui vulgui pot tancar els ulls. I ara ens donarem uns minuts per no fer res, o no fer res pràctic, no fer res productiu, no? Això que diem, que a casa sempre necessitem estar fent coses productives, que tinguin una utilitat, doncs ara no buscarem la utilitat, no buscarem les solucions. Buscarem un espai buit, que és en el que a vegades apareixen les sorpreses, les sensacions inesperades. I el que us proposo ara és tenir una estona per estar al cas de que quines imatges ens venen al cos o a la ment. Un moment per escoltar. Llavors, si volem, podem fer un parell de respiracions profundes per ajudar-nos a desconnectar d'un rol més resolutiu, més actiu i entrar en una actitud més relaxada, més receptiva. I ens podem imaginar al davant d'un lienzo o d'una pissarra en blanc o d'una pantalla de cinema on apareixeran imatges o on poden aparèixer imatges en un moment donat que ens poden suggerir coses. I en aquestes imatges pensarem en quines són les coses més importants a la nostra vida. Aquelles que, si ens quedés un any de vida, voldríem dedicar-li més temps. Aquelles persones, aquelles activitats que voldrien que formessin part del nostre últim any de vida, aquells objectes, els que voldrien estar a prop, actituds, com es voldrien comportar, com ens imaginem comportant-nos, actuant, maneres d'estar, maneres de relacionar-nos. I podem imaginar o podem connectar què és a les nostres vides actuals el que sí s'assembla a això. Què és a les nostres vides actuals el que volem com a mínim conservar o potser donar-li més espai. Si hi ha persones que volem que formin més part de les nostres vides, si hi ha una passió,
una afició, una inquietud laboral o professional que ens agradaria que ocupés més espai a les nostres vides, o una àrea, no ha de ser una professió, pot ser una nova activitat dins de la professió que ja tenim. Què és el que ens retorna l'energia que li dediquem? I podem fer l'exercici contrari de què és el que ens la treu. Quines són les persones que ens estan sobrant una mica, o les activitats, o els objectes, o les maneres de comportar-nos, o les actituds que tenim, que no volem que formin part de les nostres vides, o que volem que formin menys part o que ocupin menys espai. I també m'agradaria que dediquessin un cop d'ull, que dediquessin un moment al temps que dediquem al descans. A anar a poc, quins són els moments lents que tenim a les nostres vides. Els moments de connexió, en els que ens oblidem de tot el que hi ha al voltant i a la resta i estem allà connectats i vibrant en el que fem. Quines persones, quines activitats, quines lectures, quines... I que ens fem la pregunta de si és prou, de si és suficient temps o si... Què voldrien que tingués més espai? O què ens imaginem d'aquestes coses que no hi som, però que podrien estar, que ens agradaria que estiguessin a les nostres vides? I ara us proposo que ens vingui alguna imatge de la nostra vida a dins d'un any. Com ens agradaria que fos la nostra vida dins d'un any? El que ens vingui. No ha de ser una imatge global, però què hi hauria? Què ens aproparia als nostres objectius vitals? O a la nostra sensació de benestar o de connexió? I en aquesta imatge que es ve, què hi ha? A on som? Què estem fent? Quines persones estan amb nosaltres? Si és que hi ha persones, potser estem soles. Com ens sentim? I si volem fer alguna cosa per ajudar a millorar el nostre entorn, o la vida de persones properes o no tan properes, o per contribuir a un món millor, més sostenible, amb més qualitat de vida per a més persones, què és allò que faríem? I podem pensar-nos, ja dic, a nivell d'oci, a nivell de feina, a nivell econòmic, d'amistats, de família. No cal que ens imaginem a cada camp, sinó alguna imatge que es vingui. Ara és només un tastet. A nivell de salut, i si l'exercici fos a 5, 10 o a 20 anys vista, què ens ve? Quina imatge ens ve? Si és que ens ve alguna, no ens estressem si no venen. Però que, on ens agradaria ser? Quines persones hi ha? Quina és la nostra feina? O potser és un any sabàtic, o potser és alguna passió amagada a la que no hem dedicat temps, o alguna cosa que somniaven de nens, o que quan eren adolescents o quan eren nens ens agradava molt i ens hagués agradat fer i que tenim oblidada algun racó.
o que ens resultava molt inspiradora en algun moment de les nostres vides i ara no tenim tan present. I ara ve una pregunta que no sempre és fàcil, però sí que és bo plantejar-se-la. I potser la resposta ve ara, o ve en uns dies, o ve en uns mesos, o ve en uns anys. Però la nostra pregunta és si ens ve alguna imatge o alguna idea sobre quina és la nostra missió a la vida. A què hem vingut a fer a aquest món? Si ens ve alguna paraula... En la calma, si no ve, i si és que sí que ha vingut, felicitats, perquè és important, és com un ancla o com aquella fletxa que llencem i ens marca una mica el camí. I per anar finalitzant, us proposo que fixem un o dos propòsits concrets per aquesta setmana. Poden ser coses molt petites, no han de ser grans propòsits, poden ser coses molt, molt petites o coses grans per apropar-nos a una vida més connectada, més lenta, amb més propòsit. I també us proposo que intentem connectar amb un propòsit o dos per aquest mes. Però abans que acabi el mes, alguna cosa que tenim pendent o nova que podem introduir. I un o dos propòsits concrets per aquest any, per abans que acabi l'any. I amb això acaba aquest tastet d'una mica intentar fer un petit exercici, d'intentar portar a la nostra realitat concreta aquesta visió del món, no? A petites passes, a grans projeccions, que a vegades fan de tractor. Gràcies a totes per estar i molt a Eva per organitzar-lo i per obrir l'espai. Havia d'haver sortit un article aquests dies a sostenible.cat i en castellà al Salto sobre tota la temàtica d'avui, però no sé què ha passat a Sostenible, que deu estar a punt de sortir, però no ha acabat de sortir. Era per acompanyar-lo un article publicat i així, però deu estar a punt. I bé, moltes gràcies i veig que també aquí hi ha molt talent i moltes persones fent coses, o sigui que ja sabeu, feu-li propostes a l'Eva per la programació d'Espai Consum Responsable. I com us he dit, si voleu més informació d'altres espais i xerrades, pues entreu a la web, us he posat els que m'ho posar. La pròxima activitat és el dia 16, a la mateixa hora, al mateix lloc, link aquí. I serà, es diu, de creixement energètic, quanta energia necessitem. I parlarem sobre, també una mica, sobre temes d'energia, però també relacionat una mica amb estils de vida, què és el que necessitem a nivell d'energia i també de temes de transició energètica i tots aquests temes. I el juliol de turisme, que serà molt interessant també. El turisme de proximitat i sostenible i tot això. Doncs així, jo amb això ja ho donaria per tancat i aviam si ens veiem i ens anem trobant a altres espais. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies.